aquesta generació ens ha tocat viure aquesta pandèmia, que diuen que només passa un pic cada 100 anys, ens ha tocat viure-la a nosaltres, en tot el que això suposa. Més de 5 milions de persones mortes en el món, més de 1.000 a les nostres illes. Això ho durem marcat sempre. I, per tant, el millor que tenim és que ho està entreguent entre tots i que tothom ha fet un esforç enorme. I això ha estat el clam col·lectiu de la societat, que tots han pensat això és molt difícil, però ho he de treure endavant per mon pare, per ma mare, per qui vendran. Érem una mescla de moltes sensacions molt, molt dures, molt diferents. I la part més guapa era els dies que podria arribar a les 8 a casa meva i podria sortir al balcó. Això me donava molta energia. Jo som d'aquestes que vaig descobrir veïnats a les 8 del vespre, no? I compartir aquell moment jo a vegades plorava, perquè era un moment màgic de dir, bueno, no estem tots sols, tots estem a lo mateix i tots lluitant per lo mateix. Jo estic orgullosa de la gent d'aquesta terra. La gent de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera crec que s'ha comportat d'una forma excel·lent. Tothom ha fet el que ha pogut i més. D'un any a l'altre ha canviat que tenim vacuna i que tenim més del 80% de la gent vacunada a les Illes Balears. Això és molt positiu. Jo crec que això també ens ha de fer sentir orgullosos com a societat. No tots els països s'estan vacunant de la mateixa manera que ho estem fent nosaltres. Mai s'havia enfocat una crisi com s'ha enfocat aquesta vegada. Tothom ha tingut clar que s'havia de mobilitzar recursos públics per salvar les persones, salvar projectes de vida. Això s'ha fet i no s'havia fet mai. Aquesta crisi hi ha hagut la part pública que ha abraçat a tota la ciutadania, a intentar protegir a tothom. No haurem arribat a tots, segur que no, però com mai s'han mobilitzat recursos públics per protegir la gent. Veure que aquí aconseguíem que la gent se protegís millor, això te donava molta força. I veure que tenim una situació ara de creació d'ocupació i de persones aturades ja molt assimilable en el 2019, te dona molta força. Si hem estat junts aturant el cop de la malaltia, hem estat junts veient com protegíem millor la gent, hem estat junts en com sortíem, ara hem d'estar junts pensant en què volem ser i què volem oferir pels nostres fills, que serà el 2030, el 2040. I en aquest què volem oferir, nosaltres hem de ser realistes i utòpics. Hem de ser realistes sapiguent què poden aconseguir i han de ser utòpics perquè aquell que no se posa fites molt altes no aconsegueix res. Bon vespre a tothom. Vull agrair a IB3 l'oportunitat de compartir amb tots vosaltres uns moments tan especials des d'aquest teatre principal d'Inca. És un lloc que forma part de la vida de la majoria d'inquers i inqueres, que fa només 3 setmanes ha reobert les portes per impulsar des d'aquest magnífic escenari una cultura que aquest 2022 ens ha de fer gaudir de la recuperació prudent de la normalitat. I dic prudent perquè tots i totes som conscients que el virus segueix entre nosaltres, que continua matant i continua provocant hospitalitzacions, especialment entre els qui encara no s'han vacunat. També continua condicionant les nostres vides. Ens obliga a confinar-nos o a renunciar als retrobaments que havíem planejat per aquestes dates tan emotives. Per això, a tots els qui vos heu vist obligats a passar aquests dies aïllats o en solitud, els qui vos heu privat de la proximitat dels vostres amics i dels éssers estimats, vos vull enviar tot el meu afecte i estima i tot el meu agraïment. Aquest sacrifici salva vides i ens acosta a la recuperació plena. Aquesta recuperació plena vendrà amb la vacunació. Aquesta setmana fa just un any que va començar el procés d'immunització més extens i ràpid de la nostra història. Des de llavors no han deixat de vacunar ni un sol dia. El resultat ha estat un èxit col·lectiu que ens mostra tant la fortalesa de la nostra ciència com la professionalitat i l'eficàcia dels nostres sanitaris i del nostre sistema hospitalari i d'atenció primària. Gràcies al compromís i a la dedicació dels seus professionals, gràcies a la vacuna i gràcies a la responsabilitat d'aquesta immensa majoria de persones que heu decidit immunitzar-vos per protegir-nos a tots, la nostra sanitat està resistint aquesta sisena onada amb més força que mai. Perquè en aquestes dates, quan sofrim més contagis que en cap moment de la pandèmia, tenim menys afectats greus que en les onades precedents. Per això vull insistir en la vacunació, perquè avui la protecció contra el virus està a l'abast de cadascú. És tan senzill com vacunar-se i completar una immunització que ens ha situat a l'avantguarda mundial.
Vull donar-vos les gràcies per això, per demostrar la capacitat, la solidaritat i el compromís de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera, que ens donen confiança per mirar cap al futur en tot l'optimisme que ens han guanyat. Perquè avui no només tenim vacunes per tots i totes, avui tenim una certesa. Sabem què hem de fer per vèncer aquest virus. I també sabem com recuperar-nos amb més solidesa i rapidesa que ningú, perquè ja ho hem fet durant aquest 2021 que ara acaba. Primer, vàrem ser una de les regions d'Europa que més vides salvaven, perquè ens vàrem protegir més que ningú i perquè vàrem enfortir amb més pressupost i professionals que mai la nostra xarxa sanitària pública. I segon, hem provat que salvar vides, que protegir la salut, salvava també projectes de vida, salvava empreses i ocupacions i ens permetia recuperar-nos econòmicament i laboralment més aviat que ningú. Tot això és el que hem aconseguit junts, ciutadans i ciutadanes, agents socials i empresarials, institucions i col·lectius de la societat civil, professionals públics i privats, empreses grans, petites i mitjanes, autònoms i assalariats, tots heu estat essencials per reprendre el camí de la prosperitat i l'optimisme en aquest any tan exigent. Per això tenc clar que ho tornarem a fer, que continuarem liderant el creixement i la creació d'ocupació i que aquesta vegada la recuperació serà completa, accelerada per un factor clau, la unitat d'acció. Perquè aquesta comunitat ha fet del diàleg i de l'estabilitat política els elements fonamentals per consensuar un pla de modernització i diversificació i per aprovar un pressupost ambiciosos. Aquestes dues eines posen més recursos que mai al servei de la ciutadania i de la reactivació. Enforteixen l'estat del benestar, garanteixen la igualtat d'oportunitats i impulsen la transformació social i econòmica. Tota aquesta feina feta ens permet entrar ara en un any que ens ha de retornar la salut i la proximitat de la nostra gent, que ens retornarà la cultura en directe i les trobades que la pandèmia ens va prendre, que ens retornarà el carrer, les nostres places i espais públics, que ens durà la normalitat real que tots i totes han començat a albirar gràcies a la vacunació. Arribant, per tant, a un 2022 que reactivarà una altra vegada tots els negocis i llocs de feina, que normalitzarà els viatges i el turisme i, a més, ens accelerarà cap a nous sectors lligats a la ciència, el coneixement, la salut, la creativitat i la cura de les persones, aprofitant un pla estratègic de modernització que ens permetrà continuar sent la comunitat que millor aprofita els fons europeus. Perquè aquesta pandèmia ens ha ensenyat que tenim l'obligació d'avançar-nos fins i tot a l'imprevisible. Per això, enguany hem estat els primers a generar hidrogen verd al sud d'Europa i els primers a eliminar els plàstics d'un sol ús i fer de la reutilització i la circularitat la base de la transformació de sectors com el turisme i la nostra indústria. Som l'avantguarda i és la nostra vocació continuar sent-ho, com hem fet enguany amb una llei de la ciència pensada per formar, retenir i atreure talent investigador. I com farem l'any 2022, accelerant cap a la sostenibilitat amb el major pressupost ambiental de la nostra història i amb una aposta ferma per la nostra pagesia i un model de consum i producció més lligat a la proximitat. Cercarem també la sostenibilitat social i econòmica, protegint els més vulnerables, generant una ocupació de més estabilitat i qualitat, construint més habitatge públic que mai, donant més oportunitats als joves i impulsant un model que faci de l'educació la nostra assegurança per fer front a cada escenari. Tot això per avançar-nos a qualsevol repte i per fer-ho junts, perquè aquesta pandèmia també ens ha ensenyat la fortalesa que ens donen el diàleg i la unitat tant a l'hora de reclamar ajudes, que han arribat amb més volum que mai, com a l'hora de prendre decisions per salvar vides i economia alhora. Aquesta unitat ha de continuar sent la nostra fortalesa més gran per combatre la desigualtat i la discriminació, l'arma imbatible per aïllar els qui ataquen la convivència des de l'odi, des del racisme o el masclisme, o fins i tot des de la violència letal que fa que enguany tornem a plorar l'assassinat de 3 víctimes a les Illes Balears, 43 a tot l'Estat. Aquesta realitat inacceptable ens obliga a caminar junts cap a una societat més igualitària d'oportunitats per tothom, avançant cap a un futur que només serà possible si garantim justícia, convivència i llibertats. I ho farem. Continuarem cooperant i sumant esforços, afrontant amb il·lusions renovades un 2022 que n'estic convençuda. Serà l'any de la tornada a la normalitat,
L'any de saborir i gaudir tot allò que més ens omple, la proximitat i l'alegria de la nostra gent. L'any que l'esperit de germanor continuarà il·luminant el nostre horitzó. Amics i amigues, vull acabar donant-vos les gràcies a tots i a totes per dur l'esperança al 2021. Junts, juntes, farem que l'any que ve sigui millor. Vos desig un 2022 ple de salut i somnis complerts. Molt d'anys.